Bones tardes. Benvinguts en aquest espai de tertúlia literària de la Fundació Mallorca Literària. Avui volem celebrar una mica aquesta fase 1 del confinament perquè han obert les llibreries i ja podem anar a comprar els llibres físicament. Recordeu que també han obert les biblioteques, que també podem anar a comprar i demanar en préstecs els llibres. Després vos posarem un cartell indicant totes les llibreries que han obert amb els horaris perquè pugueu concertar la cita prèvia o, si se pot, anar directament a cercar els llibres que hagueu encomanat en aquest confinament o els que vos facin ganes de llegir. I hem parlat molt aquests dies de novetats literàries, quan varen celebrar Sant Jordi, d'aquella manera insòlita, però avui ens agradaria parlar dels clàssics. I tenim en nosaltres dos grans, abans de tot diria, lectors. Dos lectors i experts literaris que ens acompanyaran una mica amb una conversa literària parlant de clàssics, de què són els clàssics, de què comporten els clàssics i què signifiquen i per què acudir a ells sempre i en tot moment. Vos voldria presentar, tot i que no calen presentacions, en Josep Maria Nadal i Suau, crític literari, professor i també escriptor. Parlarem de clàssics, però m'agradaria també parlar una mica del seu darrer llibre, Temporada Alta, com se llegeix avui en dia. I s'acompanya de conversa, aquesta sí que és una lectora àvida, és na Pau Andreu Sitjà, membre del col·lectiu Metamòrfiques, que crec que, d'altres coses, es dedica a organitzar converses d'aquestes. Sí. Ja mos parlaràs. Benvinguts tots dos. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, primera pregunta obligada. Com estàu? Com heu duit aquest confinament? I supos que la lectura ha estat una mena de salvavides, no és vera? Pau, si vols començar tu. Sí, bé, ha estat a dies millor, com tothom, supos, i dies no tan bé. La lectura per jo sí que ha estat una eina on poder agafar-me, no, un moment donat i no estar tan pendent d'imatges o de les notícies que hi podia haver, sinó ha estat una forma de, com sempre, no, aïllar-me una miqueta i desconnectar del món que m'ho rodeja per entrar dins altres mons. I la veritat és que sí, he llegit bastant, he trobat també moltes cosetes que desconeixia, com poesia de Hannah Arendt, i bé, i la veritat és que bé, i en aquesta primera fase, bé, tampoc no és que vegi massa diferència encara, no?, perquè estem una miqueta encara confinats, no?, però bé, almenys sí que he pogut anar a cercar llibres que tenia comanats des que m'ho van confinar i la veritat és que bé, amb paciència, sobretot, no?, per poder passar el que encara hem de passar. Exacte. Josep, tant Pau com tu heu estat d'aquells que heu anat corrents-vos a les llibreries a comprar un bon caramull de llibres, o així el manco ho heu reflectit en xarxes. Com has duit aquest confinament? Com ha estat la lectura, l'escriptura, el dia a dia? Jo tinc la sensació que ens dividim una mica en dos grups, en dos grans grups. Les persones que han viscut aquest confinament i són aficionades a la lectura o a l'escriptura. Els que han pogut llegir i escriure més que mai i els que ens hem trobat la gran sorpresa, jo som un exemple, que teníem 2 mesos per davant de tancament, que és quasi com un somni, se suposa, no?, per poder avançar els teus llibres, etc. I no hem estat gaire capaços. Jo estic en aquest bàndol. He estat molt desorientat,
l'escriptura m'ha costat molt. Ha estat una orgia d'hores d'informatius, de xarxes socials, de memes i d'articles sobre epidemiologia que no n'havia llegit mai en la vida. Però passades les primeres setmanes, que van ser així com estic dient, la veritat, i no vull que sembli, no sé, un tòpic ni que estic volent posar una nota d'optimisme, però la veritat és que, vull dir, d'optimisme com carrincló, però la pura veritat és que a partir de la tercera setmana la lectura va ser la que em va anar organitzant i estructurant una mica els dies. I va fer que recuperés una sensació de normalitat, no? De tal manera que ara que hem arribat en aquesta fase 1 i he pogut visitar els llibreters amics, n'hi ha d'altres en els que també voldré visitar, m'ha fet molt feliç. No sabia que enyoraria tant visitar llibreries com ho he enyorat, francament. A mi també. Ha estat molt emocionant. Sí. Donar la primera passa i veure els llibres, tot i que no els podem tocar com sempre, no és vera. Bé, en aquesta sessió també enviarem les recomanacions dels llibreters que no han pogut estar presents en viu i en directe per les circumstàncies, perquè hi ha molts que se troben tots sols, perquè tot hi ha hagut una petita conseqüència econòmica i els ERTEs ara s'estan intentant posar al dia, però hi ha algunes llibreries que s'han trobat tots sols. I mos han fet arribar les seves recomanacions per vídeo que penjarem després també en el Facebook. Bé, i com volíem parlar de clàssics, la pregunta obligada és, en aquesta sorpresa, vos heu refugiat més en clàssics, novetats, o quines han estat les vostres preferències de lectura? Bé, jo sí m'he refugiat en un clàssic perquè realment la crítica de judici d'en Kant és un clàssic. Però també la veritat és que, per exemple, he llegit molt en César Ària, l'he llegit bastant i no és tan clàssic, clar, més contemporani, però la veritat és que sí, jo sempre tiro bastant cap als clàssics, o sigui, vaig a la literatura contemporània, però després faig una mirada en els clàssics per veure en quin context estan els dos i què m'estan contant, encara que estigui llegint un mateix tema, m'agrada fer-ho, per contrastar, per almenys saber què pensaven, no? Els clàssics referents al que estic llegint i que és més contemporani, per exemple. I sí, m'he refugiat en el clàssic, però bueno, m'he obert també a altres coses, no tan sols en els clàssics. Era aquesta la pregunta que feies, no? Josep, abans de la teva resposta, sí, podem aprofundir més després, sobretot perquè has parlat d'estètica, de Kant i com ho veiem avui en dia, però com que no vull deixar les preguntes que van apareixent en el Facebook sense respondre, perquè després s'enfaden en jo, abans de la teva resposta sobre els clàssics o les teves lectures, volia llegir-vos una pregunta que ha llançat en Joan Carles Palos, que l'adreça a tots dos i diu: penseu que aquest període de confinament ens ha reconciliat en la lectura i els llibres i que marcarà un... Ui, s'ha tallat un poc, s'ha tallat una miqueta. Sí, però jo ho vull llegir, diu que marcarà el món editorial, no és així? I si voleu, puc dir, puc fer 5 cèntims? Sí. Pel que fa al món editorial, és a dir, no ens hem d'enganar, ara vendrà una crisi fortíssima. Interlocutors que ja tenen el món editorial aquí i fora d'aquí, tant a Madrid com a Barcelona,
estan tremolant. Estan tremolant un poc tots, al cap i la fi, no? Però al mateix temps també diré una cosa. El context de crisi de fa 10 anys va sacsejar el món editorial i al final el va sacsejar per bé. És a dir, per bé. Va obrir dues vies. Les editorials molt grans s'han anat convertint en una cosa menys interessant que abans, però aquest gran ventall d'editorials independents, en canvi, ha cobert i millorat allò que feien les grans abans. I va ser una conseqüència totalment inesperada de la crisi, no? De manera que no ho sé, que jo penso que probablement experimentarem novetats. Jo miraria un poc cap a Latinoamèrica. Vull dir, miraria un poc cap a la forma que països com Argentina tenen d'editar i de fer sobreviure el món editorial, tot i que les circumstàncies a vegades no siguin favorables, no? Perquè allà descobreixes que hi ha moltes formes de fer, moltes formes d'editar i penso que trobaran camins, vaja. Bueno, em sap greu que mos hem anat una mica, vosaltres editors encara no sou, però tot arribarà. I volia, Josep, tornar al plantejament inicial de la nostra relació amb els clàssics i si t'has refugiat en qualque literatura en concret durant aquest temps. Sí. Jo som molt partidari de combinar literatura o lectura de clàssics en lectura de contemporanis. Crec que són dues experiències diferents, però que les dues són necessàries. Penso que llegir clàssics d'alguna manera implica, com et diria, generar un cert fons, una mirada més de fons cap a les coses, mentre que el gran plaer de la lectura de contemporanis és posar els contemporanis com en xarxa, fer un collage en tots ells, i tots ells plegats te dibuixen un poc el moment en el que estàs visquent. Perquè, clar, amb els contemporanis no han fet encara triadella, no? Amb els clàssics ens venen, i això a vegades s'ha de posar en qüestió, però en principi et venen com allà escollits, no? Els clàssics són, doncs, què sé jo, sí, Kafka, però no Max Brod, que se queda només com el seu amic, no com l'autor important. Doncs jo he fet una mica les dues coses. I és interessant, intentaré no allargar-me molt, però és interessant perquè entre els clàssics... No, tranquil. Bueno, no, però no... A veure, ja m'espera, senyora. Però, no, he llegit, entre d'altres, dues novel·les que s'han combinat molt bé. He tornat a llegir La pesta d'Albert Camus, semblava quasi com obligat, jo soc molt camusià i a més, en la situació que hem viscut, doncs semblava molt oportú. I també he llegit El viatge al fons de la nit o al final de la nit de Céline. Clar, no poden ser dos autors més diferents, no? Perquè Camus representa una gran veu moral, una veu que molts prenem com a referència de com viure i de com estar en el món, i Céline era un absolut descregut, cínic, va perdaletjar amb el nazisme molt seriosament, també crec jo com part del seu esperit provocatiu i nihilista. Però és molt interessant perquè totes dues novel·les tenen com a protagonistes dos metges. Com podeu imaginar, són dues mirades absolutament diferents al fenomen de la medicina. I com passa sempre amb els clàssics, descobreixes que, tot i la distància que hi pugui haver en alguns aspectes, en canvi, tot el que puguis voler dir d'important sobre l'ofici de metge, sobre l'actitud de l'ésser humà front a la mort i front al dolor, etc., estan aquests dos llibres, que a més es complementen de tal manera que són nit i dia, no? I per tant, sí, vaig llegir aquests clàssics, entre qualcun altre, i era increïble com se solapaven i acompanyaven el moment que vivíem, no? O que vivim. Tot i parlar de clàssics, i La pesta crec que és un dels llibres que s'ha llegit més durant aquesta situació,
la gent que mos veu no deixa de pensar en la realitat d'ara. Ara mateix, una altra pregunta de Juan Torres Blasco, que diu, ¿creéis que surgirá una generación literaria de esta pandemia? ¿Cómo se llamará? ¿Se podrá escribir alguna novela estos tiempos si algún personaje que lleve mascarilla? No sé, més com a escriptors. Bé, No és necessari escriure sobre la temàtica, penso jo, no? No. Pau anava... sí, no, jo crec que, clar, a veure, ja s'han començat a escriure, vivim un temps, jo penso que abans de que hagi passat qualque cosa, ja s'està escrivint damunt el que encara no ha passat, no? Aquesta rapidesa. Clar, a mi precisament m'agrada molt llegir els clàssics perquè penso que són com a més pausats en aquest sentit, no? O sigui, se tardava molt més en escriure, el que escrivien i tal. Clar, què passa avui en dia? El que jo veia per les xarxes, i bé, espero que sigui responent a aquesta pregunta, és que la gent escrivia, o sigui, començaven a treure articles del post-coronavirus, o sigui, ja s'estaven adelantant i encara no havien passat aquest confinament. Clar, dir, haurà una generació després d'aquesta pandèmia? Doncs no sé, jo crec que no, sincerament. Crec que serà... ha estat un gran exemple, aquest que posaves, que molta de gent llegia La Peste, perquè dius, ha que veure com els clàssics ja mos han estat contant altres vegades els nostres comportaments i la nostra història i moltes vegades jo penso que seguim repetint d'una altra forma els mateixos comportaments, no? Clar, no sé, jo sincerament crec que no hi haurà, que s'escriuran llibres, sí, però serà com una cosa més. Passaran molts d'anys i vendrà una altra pandèmia, nosaltres potser ja no hi serem, i potser se llegiran llibres que s'hauran escrit durant aquesta pandèmia, però qualcú podrà anar a La Peste igualment i segurament trobarà... Per això serveixen els clàssics, penso jo, no? Exacte. L'únic que fem és, penso que és repetir i que no és en especial una generació de coronavirus, no? Sinó que és repetir un altre tipus de pandèmia i ja està. O sigui, no sé si m'estic explicant, no? Perfectament. Sí. Però no sé... No hem d'oblidar, sí. No hem d'oblidar que l'escriptura ja és, de fet, un acte d'aïllament. Sabiu, els lectors i els escriptors no hauran sentit aquesta diferència perquè ja viuen aïllats. Ventura falta tot el decorat de la realitat que han d'escriure o descriure de qualque manera. Sí. Però hi ha molta literatura feta durant confinaments. Ara m'estic recordant d'en Shakespeare, quan la pesta va assolir Londres, que no necessàriament tracten d'un confinament, sinó que se poden escriure obres d'art com Rei Lear o Macbeth, per exemple. I per això volia tornar una mica més en els clàssics i no avançar-nos a les distopies que estem visquent ara avui en dia. De tota manera, la pregunta d'en Torres Blasco, aquí aprofito per saludar, per cert, se pot vincular, com Pau mateix ha fet amb els clàssics o en com és la literatura de cada moment, no? És a dir, fixeu-vos que estem parlant de la pesta perquè resulta que ens ha revingut molt en aquestes circumstàncies. Però la pesta mai va parlar sobre una pandèmia. La pesta parlava sobre la Segona Guerra Mundial i sobre els feixismes i sobre les grans preocupacions morals d'un moment històric. Que seguir camí,
jo magistralment. Ja sabeu que La pesta no és un llibre que tothom... no és un llibre que generi un consens total. Hi ha qui pensa que no és la millor obra de Camus, jo també crec que no és la millor, etc. No? Però què va aconseguir? Va aconseguir reconvertir en clau metafòrica el seu moment històric. De manera que responia perfectament en aquella època, però, a més, presentava una narració que estava totalment blindada per poder sobreviure al pas del temps i esdevenir universal i apel·lar-nos també a nosaltres. No? Vull dir amb això que la literatura, ja no crec que hi hagi una generació de coronavirus, per començar, perquè si de cas crec que el món que el coronavirus ens està deixant hauria de suposar a la fi l'emergència, la visibilitat d'una sèrie d'autors que ja hi eren, que ja tenen un discurs que serveix molt per entendre aquest món i en els que no estaven fent prou cas, perquè són massa joves, perquè són molt perifèrics, etc. I d'altra banda, penso que les situacions històriques es resolen en literatura no tant perquè facem una novel·la sobre el coronavirus com perquè els escriptors troben noves estructures i noves línies estètiques per mirar d'explicar aquell món. No? És una mica subtil que la qüestió explícitament. I pel que fan... Això podríem veure, podríem anar a la història justament a il·lustrar-nos amb els clàssics. Si anem, no sé, ara has parlat de Camus i és una realitat gairebé contemporània per nosaltres, segle XX, jo ho trobo fa 2 dies, però pots veure aquestes corrents de la realitat i les conseqüències, no sé, ves en el segle XVII o... Però, clar, tot canvia si te vas a Anglaterra o te vas a Espanya o no sé. Quina és la vostra? Què en trobeu? Si se pot veure aquesta relació d'aconteixements i fets històrics i corrents literàries en els clàssics. Bueno, mira, hi ha una anècdota que surt en el llibre d'en Santiago Albarrico, Leer con niños, i bueno, ell conta que en Santiago Albarrico és un gran amant dels clàssics. De fet, els empra molt en els seus llibres, és una cosa que m'agrada molt d'ell, en forma de faula, i surt en aquest llibre que en el principi ell conta que quan va tenir el seu fill, en Llucia, que és una de la seva filla, crec que és la petita, no sé, bé, plorava molt i sa mare havia de sortir a fer feina i ell s'encarregava de la cura dels nadons, no? I, bueno, diu que en un moment de desesperació, perquè ella plorava molt, va coir la Divina Comèdia d'en Dante i li va començar a recitar la Divina Comèdia. Diu que des d'aquell dia ella va callar i s'adormia amb aquest llibre, no? I, clar, si deien la Divina Comèdia, tu dius, per contar un nadó, no? És bastant... crida molt l'atenció, és molt curiós. I, clar, dius, és algú que passa per un infern, un purgatori, fins que al final arriben al paradís. Clar, a mi el gest d'en Santiago Albarrico m'apareix com això que tu apuntaves ara, no?, de dir record en els clàssics, o sigui, va cap a un clàssic per explicar a un nadó, no?, com un poquet el que és el món, no?, que el món, en definitiva, és un poc aquesta pandèmia que hem passat, que és un poc un infern, un purgatori, fins al final sortir i trobar el llum. I realment crec que els clàssics, a part dels grecs, ja explicaven, donaven molta importància en aquestes tragèdies, no? I en aquest haver de passar per una catarsi col·lectiva, que estem passant ara mateix, no?, per poder veure després aquell llum, no?, i tot el que ha passat. I crec que els clàssics realment per jo tenen aquesta funció, no?, de tornar enrere. És com dir, clar, tornar a un clàssic és dir, tornar en el passat. I a vegades hi ha gent que diu, bé, per què tornar en el passat, no?, de què mos serveix? I mos serveix de molt, no?, perquè hem de veure amb què mos vàrem equivocar, amb què vàrem encertar. Jo crec que a vegades donant moltes voltes a coses que els clàssics ja varen tractar
i que realment veus que ho varen solucionar. No dic tot, no? I que s'hi pot fer una crítica en el clàssic, no dic que no. Però a vegades tens la sensació que donen massa voltes de rosca, no? I que són qüestions que ja se van analitzar moltíssim en el seu moment. Per això dic que, bueno, m'agrada aquest exemple, no?, d'en Santiago Albarrico de dir, bueno, és una manera de passar aquesta catarsi, no?, de veure que les coses no són tan fàcils i que els clàssics sempre mos han mostrat ja fa molt de temps. No sé què en pensa en Josep. De totes maneres, aquest exemple que dius té una mica de trampa, perquè, a meu veure, perquè t'oblides de la música d'en Dante, també la forma. Crec que també és important per un nadó, el que he pensat. També és bo. Però bueno. Ara que en Pau... Digues, Josep. Sí, ara que en Pau citava Santiago Albarrico, he recordat un vespre, l'únic vespre que he estat unes hores amb en Santiago Albarrico, que en Pau hi era, jo crec que van compartir. I després i recordo que en un moment determinat diverses persones, una d'elles era jo, ho admet tranquil·lament i sense cap vergonya, vàrem dir que no havíem llegit Proust encara, no? I ell correcte. Va quedar desolat. Va dir, però Bueno. Con mi hija cuando tenía 14 años ella y tal. Bueno, ja m'ho he recordat. I d'altra banda, sobre la qüestió que parlàveu, a veure, jo crec que, és a dir, a mi els clàssics m'agraden pel que comparteixen en la nostra època i per allò que no comparteixen en la nostra època. Crec que les dues coses els fa interessants i les dues coses els fa contemporanis. Pens, per exemple... Què és un clàssic? Perdona, Josep, ja que hi som. Què és un clàssic? Com ho definiries? No, jo és com... Saps aquella famosa cita de Sant Agustí que diu: jo, si no me demanen què és el temps, sé perfectament què és el temps, però si me demanen què és, no tinc ni idea. Ai, com moltes altres coses, com la cultura, per exemple, també. No, supos que és un llibre que aconsegueix sobreviure a ulls d'un lector que pertany a una època que no és la d'aquell llibre, no? Vull dir, aquell text que passa el temps i aconsegueix resistir la lectura de noves generacions i després també, que això tampoc és tan fàcil de delimitar, perquè, evidentment, el cànon, tot i que aquí també hi ha discussions, no? Però el cànon és revisable, evidentment. I, de fet, hi ha hagut èpoques que si a un europeu li haguessis dit que el gran centre de la tradició espanyola seria Cervantes, no s'haurien pogut creure de cap manera. Hauríem pensat tots en Calderón. I ara encara llegim no ho sé, però encara tenim Calderón com a clàssic, però tenim claríssim que Cervantes és com el moll de l'os de l'escriptura en llengua castellana. Bueno, les coses entren en discussió, com la revisió en clau de gènere del cànon literari, etc. Però volia tornar només un moment a la Celestina, perquè la Celestina és un llibre que quan el planteges... Perdoneu que vaig a exemples castellans espurats ara. La Celestina és un llibre que plantejant els alumnes d'institut, d'escola d'adults, com és el meu cas, o d'universitat, joves, no hi ha cap raó per la qual funciona com un llibre contemporani, perquè parla de passió sexual, parla de traïció i parla de diferència de classes. Vull dir, en aquest sentit, és absolutament universal. Ja. Per altra banda, està molt arrelat en el seu temps. Hi ha una cosa que no se sol... Vaja, per exemple, a batxillerat mai ningú ho explica, i és que la Celestina és un dels primers llibres de la literatura europea que té uns personatges que diríem, dirigeixen la seva vida pel temps.
És a dir, són conscients de quan és les 5 de l'hora baixa o la 1 del migdia. Per què? Perquè estem en el moment del sorgiment de la classe burgesa. I la classe burgesa no es regeix ben bé pel cicle del sol i la lluna com la pagesa, però tampoc pot desentendre's del pas del temps com la classe aristocràtica, de manera que estan pendents d'un horari, entre cometes, d'oficina. No? Aquest petit detall te situa la Celestina en el temps d'una forma curiosíssima, no? Que evidentment escapa, no se li hagués ni acudit a Fernando de Rojas que això pogués ser rellevant 4 segles després, però ho és, perquè ens parla de com era al final d'aquell segle i on estem ara. I el que ens permet veure allò que no compartim amb els clàssics és que, tot i les diferències entre els períodes, tot i que no sigui el mateix el segle XVI que el XVIII, que el XX o que el XXI, el fil de la humanitat se trenca mai, no? És a dir, som molt diferents en molts aspectes, podem aprendre qui som a partir d'aquelles diferències, perquè aquest comentari del rellotge ens permet parlar del capitalisme, evidentment, però sobretot ens permet comentar que quan no ens organitzàvem com ens organitzam ara, la passió sexual, l'amistat, la traïció, etc., ja hi era, no? Ja I els teus alumnes com reaccionen a la Celestina? És interessant, ja que són adults. Sí, són adults. Reaccionen... A veure, has de fer un esforç, el professor ha de fer un esforç per decodificar-la, diríem, no? Un esforç lingüístic, diríem, per portar-la, per actualitzar-la. Però, i l'has de vincular molt a la possibilitat de debatre, vull dir que l'experiència de llegir-la sigui en realitat llegir-la mentre la comentes, no sé, hi ha una sèrie de trucs i de pautes, no? Però, en general, sí, ells veuen que els interessa i els crida l'atenció. Però no, vull dir-te, és molt normal, perquè és que realment els apela. Vull dir, només se tracta de veure per quina porta obres perquè entri, perquè en realitat és que és així. Sí. No sé, hi ha tant de clàssic que m'agradaria parlar perquè me remeteu a ells completament. O sigui, Pau, has parlat de Dante i me ve al cap un altre clàssic completament contemporani, que és Beckett. Beckett veu molt de Dante, per exemple, i és un altre autor ara situacional, diguem, que tot esperant Godot també no sé, se pot trobar actual ara. No sé, què penses, Pau? Altres clàssics que te venen al cap ara, com parlàvem Josep de la Celestina. Sí, bé, a mi hi ha una cosa que m'agrada molt i són els contes. Sí. I crec que és una forma de llegir clàssics, no sé, per mi és molt amena, no? Pas molt de gust quan llegir contes, ja perquè el gènere en si, que no sé molt bé si és un gènere, jo dic que és un gènere, però perquè també hi ha discussions. L'altre dia veia un escriptor per Twitter que deia que ell trobava que no era un gènere el conte. Els contes han estat molt criticats perquè a vegades pareix que són com a devora una novel·la és una coseta menor, no? Se considera una poqueta cosa, a vegades se diu això. Però a mi és una cosa que, de fet, en els nins se'ls comences contant contes, no? La literatura, en certa manera, en realitat és que te conten una història, no? I simplement un conte és com una coseta més reduïda, no? Que a vegades hi ha contes llargs. I jo, clar, hi ha dos autors clàssics que sempre he llegit i que hi torno una vegada i una altra perquè sempre em captiven i són Edgar Allan Poe i Anton Chekhov. Un perquè en Poe, per exemple, per mi s'ha creat molt aquest ambient fosc, no? I també contraposa un poquet els sentiments
com l'amor i l'odi, no? Sempre estàs, els seus relats sempre estan entre aquestes dues qüestions, conceptes. Per jo són molt filosòfics, encara que no siguin filòsofs, jo trobo que quan te llegeixes sempre hi ha aquesta part, no? Crec que els clàssics se preocupaven bastant, no? Per donar veu als sentiments humans, no? I en Chekhov, per jo, el que té és com que sap contar molt bé la realitat, és un realista de les tragèdies petites, no sé, d'una història d'amor, en 5 pàgines te sap captivar, per exemple, atrapar-te amb un personatge tot d'una. Això a vegades amb una novel·la a mi no me passa, o sigui, he passat a lo millor 100 pàgines i tal vegada no m'ha captivat el personatge principal, no? Diguem-ne. I aquí sí, a lo millor és per la brevetat també, perquè te'n recordes perquè es feia a 4 pàgines. Però crec que tenen aquest saber fer, no? Sí, no? I ells dos, completament per jo, d'acord. són, bueno, jo hi torn a la gavina una vegada i una altra, perquè, no sé, me donen molt de plaer llegir el seu conte, la veritat. I, bueno, són 2 clàssics que jo recomano llegir, ells dos, no? Amb molt de gust. Amb molt de gust. Inclús, Sí. clar, jo diria que a vegades en els nens se'ls llegeixen contes que estan molt infantilitzats, no? I jo crec que hi ha contes, potser en Edgar Allan Poe és un poc més fosc i per segons quines edats potser seria una mica adolescent, sí, no? Me refereix, jo que sé, a nens en 7 anys, una cosa així, no? Potser seria una miqueta, però en Chekhov, per exemple, sí. Sí que ho llegiria a un nen de 6 anys. No té per què... Crec que a vegades no m'acaba de sortir la paraula, no? Però és com tot un poc Disney. No sé si m'explico. Bueno, hi ha alguns contes d'en Chekhov que també són totes vicis de la societat, sobretot de Sant Petersburg, però bé, jo el recomanaria ben igual. Però has tocat un tema amb els contes infantils i els clàssics. Ara, gràcies a Déu, la literatura infantil podem trobar moltes coses, però el que han quedat com a clàssics, Ventura no és aquesta cosa infantiloide, sinó més al contrari, són uns contes que han sobreviscut com a clàssics, vull dir, com a molt moralistes i maniqueistes, i bé, i masclistes a no més no poder. Això també requereix la relectura dels clàssics. Totalment, Què penses d'això? Sí, totalment. El que passa que, clar, a veure, jo sempre dic una cosa amb aquests temes, no? Quan algú tatxa de masclista, per exemple, un cert filòsof, no? Perquè parlen molt de tot el temps, per exemple, de l'home, no? Clar, jo crec que els contes que ja s'han contat d'aquella manera. I sí se pot fer una revisió, no dic que no, però un s'ha de situar en aquell temps, sempre. Clar, jo sempre he dit, des d'on estàs llegint això? Des d'on? Perquè, clar, si ho llegeixes des d'aquest moment, sempre trobaràs un però. I amb això tornaré a la crítica del judici d'en Kant, el que m'ha ensenyat és a tenir un judici desinteressat per les coses. Vull dir, si hi ha un tipus d'emoció damunt allò que estàs llegint, no ho sabràs jutjar bé, perquè sempre hi haurà la teva emoció i el teu judici de això és tal o això és qual. En canvi, si te saps col·locar d'una manera objectiva i pensar que allò era una altra època i que aquelles paraules entrin en tu i puguis gaudir en aquell moment i te doni igual, així com ha estat tractant aquest tema, jo crec
que és la manera realment de llegir-ho. Ara bé que hem de revisar els contes, però aquestes revisions, de vegades, el que fan, és el meu punt de vista, és distorsionar un poc aquella història i aquella realitat que se vivia en aquell moment. I no sé si als autors els hi agradaria molt això. A mi no sé si m'agradaria, saps el que t'ho vull dir? Depèn de l'origen, si és popular i ha anat canviant i evolucionant. Totalment. Però bueno. És que és això, és que jo sempre he partit d'aquest punt, no? Des de on estàs llegint això? Des de on? Exacte. Quin és el judici que estàs posant aquí damunt quan tu llegeixes això? Però jo crec que això... Josep. Sí. No, jo crec que aquesta és part del plaer de llegir clàssics. Vull dir, que tots aquests discursos que em posen damunt la taula són certs al mateix temps i són combinables entre si. Els clàssics necessiten un tipus de lectura que té segurament més capes i, sobretot, capes diferents a la lectura de contemporanis. I està bé així. Jo mai he entès massa aquesta idea que com més innocent és la lectura i només te fixes en que conta una història molt maca sense donar-li voltes a res més, millor perquè ho deixes d'una forma més genuïna, no és cert? És a dir, tu pots acostar-te a Chekhov o a la literatura, el folklore popular europeu, que per cert, jo crec que els relats infantils com més funcionen i com més perduren en el temps i com més fascinen, sobretot com més perversos són, no? Sí. Com més perversos i més foscos són, que en el fons és el que els agrada. I tant. Però que en tot cas, quan mires cap enrere i llegeixes aquells llibres, tu pots gaudir estèticament i de la part d'entreteniment que tenen i que encara aconsegueixen tenir. Pensar la relació que s'estableix entre els codis culturals d'aquella època i els d'ara. Desfer-los en allò que faci falta, que allò altre que sí que t'interessa, dur-lo en el teu moment i sobretot, i perdó perquè no vull sense donar tampoc extrems, però també oblidar-te un poc de si a l'autor li agradaria o no li agradaria, perquè jo bé, circula un vídeo d'un senyor que s'enfada molt amb Foucault perquè Foucault diu que l'autor ha mort i crida com que ha mort? Ai, sí, és molt bo, és molt bo. Jo estaria una mica a mig camí. Jo crec que efectivament l'autor existeix i és una eina més a la teva lectura. Està bé saber qui era l'autor, però tampoc importa que l'autor, diríem, segresti la seva pròpia obra. L'autor pot anar més enfora que ell i no passa res. Perdona, però... No, que en Torres Blasco ha tornat a fer un comentari i surt una mica del tema, però te vol demanar per un gran referent teu, de qui vares escriure la teva tesi. Què trobaria en Tòfol Serra avui en dia de tot això? Bé, en Tòfol... No, jo et diré la veritat. Si en Tòfol encara estés en el seu pis de l'Avinguda Argentina i el poguéssim anar a veure o telefonar i ens expliqués, el primer que jo estic convençut és que ja hauria trobat o un profeta o un passatge del Nou Testament o un místic del segle XV que, segons ell, va predir el coronavirus perquè... No, la seva biblioteca era infinita i ell tenia aquesta fe, no tant... Sí, teòricament seria la fe amb allò sobrenatural, en el que creia en Tòfol. Jo sempre ho he interpretat sobretot com la fe en l'imaginació. És a dir, si Nostradamus va ser capaç d'imaginar una cosa similar al que passa ara, m'és igual si era un vident o era un boig. A mi ja me serveix per pensar el món que Nostradamus tingués visions. I això crec que és el que en Tòfol estaria fent, imaginant quins autors de segles enllà ja ens havien dit que això passaria, no? I estaria mort de por perquè era molt hipocondríac. Ja, bé, però estaria tancat a casa seva ben igual, com ja ho feia. Sí, però vaja, sí, me l'estic imaginant. Obviamente, esto es muy importante. Bueno, perdona, Pau, que mos han desviat de la conversa. No. Però... Mira, ara mateix
he pensat en un llibre de na Judith Butler, per això que deien de l'anàlisi damunt els filòsofs, i que se diu Los sentidos del sujeto, i on ella estableix un diàleg en diferents filòsofs, en Plató, en Aristòtel, i parla sobre el desig, la ràbia, l'amor, i mantén aquest diàleg. I crec que és interessant anar en aquests autors que analitzen els clàssics, no? I la seva mirada, per això que dèiem antes, no? De dir, bueno, tampoc és tan important, no? Pensar el que li semblaria a l'autor que qualcú avui en dia ha analitzat. Segurament, bueno, no ho sé, ho tindrien de tot, no? És qui li agradaria i és qui no, i és qui, bueno, entraria encara més en diàleg, no? Però, bueno, la Judith Butler... Volia recomanar aquest llibre en concret perquè estableix aquest diàleg en tots aquests filòsofs clàssics que... La Judith Butler és contemporània, però ja ha alcançat el nivell de clàssic, perquè és una de les filòsofes, està entre les 10 filòsofes més influents d'avui en dia. I el que dius també en la onda aquesta feminista, ara que me recorda a Suelen Case, que quan escrivia sobre teatre, de Read Against the Grain, de llegir una mica contracorrent de tot això que parlaven sobre els contes i aquestes coses. Sí. I parlaves d'en Kant i de la teva importància de l'estètica i del judici, però crec que és rellevant avui en dia perquè ens hem tornat en aquesta societat confinada aquesta facilitat de tothom a emetre judicis. Totalment. I podríem tornar a lo que diu en Kant, el manco reposar l'argument, argumentar. Sí, mira... O sigui que crec que és una lectura molt necessària. Sí, i no sé si ho he comentat abans, que en Kant va tardar 10 anys per escriure aquesta crítica del judici, no? Clar, jo dic, o sigui, tot aquest temps per pensar, avui en dia no el tenim. Mira, sí, aquesta edició, que és just aquesta edició... Mira, hem encertat. Totalment, és meravellosa. I, bueno, clar, per exemple, analitzar un concepte com és la bellesa, a lo millor en 100 pàgines, avui en dia seria impossible, no? Que qualque autor s'entretengués a analitzar com nosaltres percibim això. Clar, què passa? Jo abans ho comentava, no? Hi ha coses que com se perden, no? Avui en dia se sent molt poc dir que qualque cosa posseeix bellesa, és bell, sinó ja s'empren un altre tipus de paraules, no? Inclús l'art ha derivat més cap a coses molt més conceptuals, com els memes. No direm, quin meme més bell! Quina bellesa de meme, no? Clar, també hem de veure que s'estia parlant d'un temps molt més romàntic i on, clar, estem del dret de l'harmonia, de... bueno... Però a lo que anava és que crec que és important tornar als clàssics en el sentit que per adonar-te compte ja no és tant si ho entens, si no ho entens, la filosofia és complicada. Però crec que t'has de posicionar com a lector que allò entri, com si tu anessis a mirar una exposició, no? Jo a vegades ho penso en això, és com tu vas a veure una exposició del contemporani i, per exemple, de cop i volta potser tu diràs que no entens res d'allà, no? Però te deixes dur, no? Per el teu sentir, per com estàs mirant tot allò, no? I en la lectura de la filosofia i els clàssics, jo diria també un poc això, no? Deixar-te dur per tot allò que estàs llegint
si és necessari tornar enrere, tornar a llegir, però te n'adones, en certa manera, que se reflexionava molt més i se tenia un esperit més crític d'allò que s'estava parlant. I per això m'interessa molt, no? Perquè dius, no te quedes amb una cosa petita de si el judici... No, o sigui, te tornes a fer una altra pregunta qüestionant allò que acabes de dir, tu mateix, que és el que va fent Kant. I clar, per jo és d'admirar. O sigui, a mi això he de dir que m'admira moltíssim aquest fet, no? De dir, ser capaç de fer una crítica damunt la teva crítica, quan avui en dia les crítiques són tan, o sigui, no són gens acceptades, no? Que se pugui fer una crítica. I que el propi autor faci crítica damunt ell, me sembla extraordinari. Sí, l'autocrítica això ja és ciència-ficció. No penseu que hem perdut una gran oportunitat durant aquest confinament d'aturar-nos i reflexionar? Que això, el consumisme i aquesta cosa de passar el temps i tot això, que hem perdut una gran oportunitat. I, perdó, llanç aquesta pregunta i d'aquí a poc hauríem d'anar acabant perquè volem deixar pas i donar els consells i les recomanacions dels llibreters, però a més de respondre'm en aquesta pregunta també volia fer la cloenda amb recomanacions vostres per aquests dies que encara mos queden. Gràcies. Bueno, la primera pregunta era que no hem perdut que si hem perdut el temps. Jo penso que fa molt de temps que ja hem perdut el temps. O sigui... Procrastinar, mos dedicam. O sigui, anem a veure una cosa. Clar, això ha estat una conseqüència de moltes coses acumulades ja. O sigui, de cop i volta dir ha vengut això i mos ha tancat dins casa nostra i és perquè hem d'aprendre alguna cosa. No. Jo crec que, bueno, tots som molt conscients, o no, però crec que avui en dia, en tota la informació que circula, crec que ja haurien de ser prou conscients de veure que hem sobreexplotat en molt de sentits, no? I que realment, com deia abans, és la conseqüència de tot això. Perdut el temps? Bueno, no sé què dir. Ja l'hem perdut, podem tornar a recuperar. Jo crec molt en el dia a dia, en la teva consciència, el que tu vas ir fent cada dia i en aquest sentit és el que penso, la veritat. Ja fa temps que l'hem perdut en el temps, o sigui, queixar-nos crec que no serveix de res, crec que hauríem de començar a construir més que la queixa, que, no mos ajuda tampoc massa, no?, el món de les xarxes socials que te permeten... Això és una cosa que també ensenyen els clàssics, no? I perdona que ara me desvio una miqueta, però si tu llegeixes cap problema. El arte del insulto d'en Schopenhauer, te n'adonaràs que hi havia una elegància per insultar que a mi m'admira, no? I dius, no mos ajuden les xarxes socials a discernir una miqueta, no? Perquè tot és ràpid i bé, m'he desviat una miqueta, perdoneu. Però bé, després... No, me sembla molt bé aquesta recomanació de l'arte de l'insulto d'en Schopenhauer. Si hem d'insultar, amb elegància. Amb propietat. I en Shakespeare també va ser molt bo per això. Un munt d'insults que venen d'en Shakespeare, però ja és un altre llibre. I bé, Josep. Deixaré passar en Josep perquè llavors m'ho demanava les recomanacions. Després ja ho direm. Josep. Si creus que hem perdut el temps. Bueno, hem perdut l'ocasió de reflexionar. Exacte. Era més... Sí, Paul Virilio, que és un pensador que va morir fa pocs anys, tenia un aforisme, una sentència que m'agradava molt, deia que la velocitat és poder. És veritat, la velocitat del 19
cap aquí, sinònim de poder. Té el poder qui té la velocitat, la forma que té el poder és la forma de la velocitat. No crec que puguis deixar de... O sigui, jo crec que la gran qüestió és que tots hem de pensar en el poder, en qui el té, en com s'exerceix. Com el podríem distribuir d'una forma més igualitària, etc. No crec que puguis pensar el poder sense participar en alguna mida de la seva pròpia dinàmica. Per tant, malament que tinguem respostes ràpides a estímuls ràpids. No? El que passa són dues coses. Primer, que aquestes respostes ràpides haurien de venir de la mà de responsabilitzar-te d'aquesta resposta. A mi me sembla beníssim que escrigui tothom si tothom se responsabilitza del que diu. Això és la idea de l'autocrítica. Fa poc si hi ha una cosa que estic orgullós d'haver escrit en aquesta vida és un petit aforisme que deia pensament crític és pensament autocrític. Sense això, bueno, la resta no té gaire sentit. I després té absolutament tota la raó del món na Pau. Està molt bé la resposta ràpida, o pot estar bé en un moment determinat, però necessitem tancar-nos i seure i pensar amb una mirada una mica més extensa, amb un horitzó més gran, perquè si no només manegen les eines del poder, guanya el poder. I el pensament reposat no és l'eina del poder ara mateix. No. Llavors, he tingut una oportunitat amb el confinament. Reconec que jo una mica, perquè m'ha costat molt pensar i fer res de propi. Però bueno, no hauríem d'esperar tampoc confinaments obligats per entrar en aquesta dinàmica. I finalment, les meves recomanacions, i així ens acomiadam, m'agradaria recomanar el Càntic dels Càntics de Salomó, per recordar a tothom, ara que conversam molt sobre els nostres cossos, que el cos i el desig han estat sempre aquí en nosaltres, i després recomanaré alguns autors, no tant perquè jo els conegui molt, sinó perquè els vull conèixer molt i em fa l'efecte que és un bon moment per llegir-los. Marx, Engels, Adam Smith i les memòries d'un revolucionari de Kropotkin. Bé, sonen els aplaudiments per aquestes lectures, que això sí que no és fàcil de pair. Me sap greu, és una opinió personal. Pots afegir, Pau, una cosa més bucòlica, més alegre? Més alegre? No, perdó, Marx. No, jo, per exemple, alegre, bueno, tampoc serà tan alegre, però sí que recomano... No, només demà bellesa, com els cants, Tampoc de mirar prim. No, el llibre Una història de la filosofia occidental de... Veus? Aquest sí que el tenia preparat. Exacte. És un dels meus llibres de capçalera, en anglès, però... Eren aquests. Ai, no sabeu sencer? I després m'agradaria recomanar... No és un clàssic, però sí que s'hi poden trobar... Sí que s'hi pot trobar, per exemple, literatura clàssica. És el llibre de Begoña Méndez, no me sortirà. Herida Sarmiento. Oh, mira, tot queda en família. Aprofitam i saludam a Begoña, si mos està veient o si està a prop. Clar, volia recomanar un llibre, un clàssic, no? I realment de filosofia, i un altre, escrit per una dona, i que es fos més contemporani, però que contemplés aquests diaris dels clàssics, no? I sobretot que també parli de dones. I, bueno, aquests dos llibres m'agradaria recomanar. M'encanten les recomanacions. Digues, Josep. Un darrer. Bueno, i temporada alta. Encara no és un també, temporada alta. Ho serà. Ho serà. No, només volia recomanar, per això que parlaven del cànon i de com se revisa el cànon, no? Sí.
s'ha rescatat una autora argentina. A Espanya l'està reeditant Malas Tierras, és una Sara Gallardo. És una argentina de la segona meitat del segle XX que en el seu moment, per començar, la recuperació d'una dona, efectivament. Però, clar, la cosa és fins i tot més complexa, perquè també és una veu literària que va quedar una mica amagada pels grans autors del boom, no? Del boom latinoamericà. Sí. Tots aquests grans senyors importants i tal. La Sara Gallardo va quedar molt amagada i ara l'estem redescobrint com una autora verdaderament extraordinària. I té una novel·la titulada Eise Juaz, Times, segona meitat del segle XX, que és una novel·la verdaderament extraordinària sobre... Bé, d'alguna manera sobre l'explotació del món natural i el que passa amb aquells que habiten o que habitaven aquell món natural amb un llenguatge diferent, amb una cultura diferent, no? I és boníssim. I doncs me l'apunt, me quedo amb aquesta recomanació i moltíssimes gràcies per compartir el vostre temps, la vostra sabidoria, les vostres lectures, escritures i bé, i sort, ànims i bones lectures. I ara quedam pendents en el Facebook que sortiran els llibreters i mos recomanaran també lectures molt especials. Moltes gràcies a tots dos. Pau, Moltes Josep. Gràcies. Bona nit. Igualment un plaer. Bona nit. Bona nit.